anglès per aquesta gent perquè l'entenguin. Sí o no? Però si estan aprenent català. Bueno, però, sí, però ja porten l'anglès a sobre. Oh, espera't! Hi ha algú que vulgui d'aquesta gent... Digue'ls en anglès. Sí. Ara no rieu de l'anglès, sisplau, perquè... Respecte, eh? Algú? Mínimament exòtic. Sí. There is somebody that is coming from far, far away that would like to... Perdona, és que quan fas preguntes de dir is there somebody? Ah, és veritat. Jo això ho havia tret d'Alícia al País de les Meravelles. Però... Filosofia anglesa, ja s'ho veia. Bé, doncs, això, i... No, això no és una... En anglès. En anglès. If somebody would like to come up to the stage, okay? But to say some words... Somebody from far, far away. Somebody from far away. Far, far away, not from the... Not from Banyoles. Not from Girona. Homes que no. Far, far away. We are talking about Canada, Australia... No sé... No one? Reykjavik, algú de Reykjavik, no sé. Tu ets de Reykjavik? No. No, de veritat, hi ha algú que... És que ens agradaria veure si aquestes jornades realment funcionen. Llavors, algú que vingui aquí i ens parli en català. Voluntaris. Tu? Vinga, va. Tu ets de fora o no? Sí? Argentina. Va, n'agafarem 3 o 4. Ajudeu-lo, no? Un voluntari. Un aplaudiment aquí, sisplau. Tens aquí un micro per dir el que vulguis. Bé, fa uns dies me'n vaig trobar per Sant Pau i em vaig fer una foto i ens va dir que era el meu art. La primera vegada que li demanava al meu company que està aquí. Que fort. És exòtic, en Joan Ric. D'on ets, company? D'on ets, és veritat. Del Nepal. Molt bé. I tenim també una noia. Una noia? D'on ets tu? Com et dius? D'Argentina. Et dius Icia? Ets d'Argentina? I digue'ns alguna cosa en català. Què has après aquí amb el voluntariat de la llengua? Però amic. Això són ganes de pujar, eh? Bueno. Doncs podria cantar un tros dels Amics de les Arts. Sabies dir, a vegades, els ocells fan cagades? Aquí endavant en tenim un de molt exòtic. Molt bé. Prou. Moltíssimes gràcies. Ara, tu també vas pujar per l'últim, eh? Per l'últim, eh? Perquè si no ho dic, va. S'està convertint en un salvame de luz, això. Vinga, va! Sembla que el coneixem, però no el coneixem. Això és integració, m'acabo. D'on ets, company? Bona nit a tothom. Soc del Senegal. Quin tempo, com aguanta el teu, quin tempo. I vaig arribar aquí fa 2 anys, no només 2 anys. Molt bé. Parla una mica. Parla millor que jo. Estic molt content d'aquest concert, que m'agrada molt. Veig els nois cantant bé. És la primera crònica en directe de la història. Un Twitter. Amb Dick Rush, Bits and Planes. He vingut aquí per la voluntariat de la festa de la voluntariat lingüística. Molt bé. Estic molt content d'aquesta organització.
moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies.